Destacaria la il·lusió de totes les generacions que ha fet possible que encara estiguem aquí. És a dir, vam començar encara en època franquista, el 93, i hem perdurat fins ara. Això vol dir que algú s'ha fet bé i aquest algú... L'altre dia vam fer un sopar amb els exmonitors i tal, i comentava això, no? Que cada generació va ficar el sobre a la sorra, i cada generació va fer que això perdurés fins al temps i estiguem avui en dia podent celebrar això que és tan maco per tot. Jo aquests 35 anys en conec com a molt 13, per tant no sí que puc dir que aquests 13 últims anys han estat molt... A nivell personal satisfactoris, a nivells col·lectius, entre tots també molt agradables, molt il·lusionants. Reivindiquem un local digne per poder dur a terme les activitats d'una associació com la nostra necessita. No demanem per poder estar amb els nens, que allà tenim un local, tenim l'escola Josep Marc, però demanem un lloc per poder estar amb monitors, fer reunions, preparar activitats, guardar material, que en tenim moltíssim. Llavors seria, com a molt, una sala digna per guardar material, tenim molt, des de tendes de campanya fins a bolis, una sala de reunions per poder reunir els monitors i un lavabo. Vull dir, amb això el local estaria complet. I seria un espai físic per nosaltres, seria la identificació del local amb l'esplai. El motiu bàsicament és que no interessa a l'administració que gent com nosaltres estiguem fent el que estem fent. O sigui, per una banda diuen que sí, que molt bé, però per l'altra els hi fa com nosa. És a dir, vas a l'Ajuntament, et presentes, diuen que molt bé, vés a parlar amb l'altra persona, has de tornar a presentar un altre cop. Una mica manca de cultura d'esplayera encara, jo portem 35 anys, així que no sé. L'associatiu creiem que ha crescut bastant últimament, és a dir, hi ha moltes entitats, cada cop hi ha més entitats, i el que fa la força de la població, que puguem associar i puguem arribar a objectius comuns gràcies a que la gent s'associa. I a part de... Trobem a faltar el que comentàvem abans, més espais dignes. És a dir, ara tenim a Masferrer un local, un lloc on la gent hi va allà, per activitats, però que no hi ha espai per tothom. És a dir, ara està col·lapsat ja i la gent que tenim local, però que aquí no tindrem local, no podem anar allà perquè allà hi ha gent i està col·lapsat. I la gent que ja està allà visquent, no està allà dia a dia, tampoc hi cap. El problema és d'espais, bàsicament. També de reconeixement. És una foto on seguir creixent, seguir educant els infants, seguir fent que la gent disfruti de l'esplai, que s'ho passi bé, i com a objectiu més important o més urgent és tenir un local digne per fer esplai. Doncs seguim la il·lusió de sempre i que l'esplai segueixi endavant. I que quan nosaltres ho deixem, hi hagi uns joves que hagin crescut amb nosaltres i que puguin seguir amb el projecte que hem començat o que van començar ja fa 35 anys. Així que esperem que nens del barri vinguin a l'esplai a disfrutar amb nosaltres tot això. Jo crec que és una eina molt útil, s'ha vist en altres barris com a Gràcia, i aquí que ara s'ha implantat, crec que si la gent hi participa activament, podem aconseguir bastantes més coses, des d'informació que tu pots rebre d'altres entitats fins a un nexe d'unió entre nosaltres, que es coneixi a partir del portal aquest d'internet, que ho trobo molt útil.